cap de setmana s'ha disputat un partit que ha enfrontat a dos equips maresmencs de la categoria Premini A de bàsquet. El Club Bàsquet Premià de Dalt ha rebut la visita de la Unió Esportiva Mataró, amb un resultat final, però, de 90-16 a favor de l'equip premianenc. Des del nostre programa els donem molts ànims als dos equips per seguir treballant i així obtenir bons resultats als pròxims partits. Després d'haver fet una primera fase molt bona, els nostres joves jugadors del Premini A del bàsquet Premià de Dalt han disputat el seu primer partit de la fase regular. El rival d'aquesta setmana va ser la Unió Esportiva Mataró. El partit va transcórrer sense cap problema pels jugadors premianencs, amb un resultat de 90-16 a favor del Premià. Van demostrar que el seu potencial de joc pot anar en augment si segueixen treballant d'una manera continuada i seriosa, com han estat treballant durant aquest primer trimestre. No és el moment de relaxar-se, perquè en aquesta segona fase no tots els partits seran tan assequibles com aquest. Els protagonistes d'aquesta victòria van ser Nil, Gerard, Roger, Josep, Marta, Mireia, Pablo, Víctor, Arnau, Eric, dirigits pel seu entrenador David Pons. El pròxim dissabte l'equip visitarà l'Hospitalet. Els animem a seguir a treballar com fins ara.